Hola, què tal? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell tornem a ser aquí amb vosaltres per oferir-vos una altra proposta. I quina proposta serà aquesta? Doncs tornarem a fer les llegendes d'anglès. I per començar ens agradaria recordar una mica què és una llegenda. Doncs mireu, una llegenda, les llegendes, són històries que corren de boca en boca des de fa molts anys i que nosaltres, a cada un de nosaltres, haurem de jutjar a veure si ens semblen veritat o ens sembla mentida. Les llegendes ens narren uns fets, uns esdeveniments així extraordinaris, amb una mica de misteri i amb un rerefons històric, i que han arribat fins als nostres dies. I bé, les llegendes d'anglès hem pensat que potser pels petits hi ha algú que no les coneixeu i pels grans doncs sempre va bé refrescar la memòria. I d'on les traurem aquestes llegendes? Doncs mireu, aquestes llegendes les traiem d'un recull que es va fer un any per la Festa Major, les llegendes de la Vall d'Anglès, un recull fet per en Pere Figuereda Queirol, amb il·lustracions de Dom Oriol i d'en Narcís Bosch, editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes l'any 2002. Doncs un recull de làmines molt boniques i que ens expliquen les llegendes del nostre poble. Doncs això és el que farem avui. Ja us vam explicar la d'anglès El diable hi és i avui explicarem La núvia de Can Biel. Vinga, preparats? Que comencem. La núvia de Can Biel. Llegendes d'anglès. Can Biel és un dels antics masos fortificats més ressaltats de la nostra població. Situat a l'entrada de la vila per la carretera de Girona, s'albira imponent entre camps de cultiu. Malgrat l'opulència que destil·la, la casa sempre ha estat envoltada de melangia, i és que tal i com també recull el nostre costumista Joan Amades i el nostre estimat doctor Vinyes, resulta que un hereu de la casa havia de celebrar esposalles amb una rica pubilla de la contrada. Al convit de noces no hi faltaren ni el rector, ni els pabordes, ni el domer, ni propietari que s'ho valgués. Tots els hisendats de la comarca hi eren representats. Fins i tot hi havia algun canonge. Després del gran xeflis vingué el torn de les ballades i dels entreteniments. S'escollia el jugar a fet i amagar. Tothom tenia delit d'atrapar la núvia. Ella, però, esmerçà gran interès a amagar-se, no fos cas que la trobés algú. Silenciosament s'enfilà escales amunt fins a la torrassa del mas, tot amagant-se dins una vella caixa de núvia que hi va trobar. Amb tan mala fortuna que la caixa quedà travada i segellada, de tal manera que de dins no es podia obrir, restant la pobra núvia presonera de la seva dissort. Ja podia cridar. Presonera allí dalt de la torrassa, ningú no la sentia. Amb la cessació dels actes de bandolerisme, havia caigut en desús la torrassa i ara ningú no hi pujava mai. Així és que a baix tothom estava enfeinat cercant la núvia per tots els racons i forats de la casa sense trobar-la. A ningú li va passar pel cap de donar un cop d'ull a la torrassa. Finalment, vençuts els ànims, els convidats van demanar a la núvia tot cridant plegats que podia sortir del seu amagatall. Transcorreguda una estona i veient que la núvia no donava senyals de vida, la cosa començà a canviar i les cares d'alegria es convertiren en tristesa. A mesura que passaven les hores, tothom maldava per trobar la núvia, però tots els esforços resultaren inútils. En acabar la vetllada, els convidats se'n tornaren a casa i el pobre nuvi amb la pena es quedà. Per la comarca, uns parlaven de si la pobra núvia a la foscor de la nit havia caigut al Ter i el corrent se l'havia emportada. Altres deien que la desaparició havia estat obra dels homes d'en Ramon Felip, que anys abans ja n'havien fet de les seves per la contrada. El cert és, però, és que ningú mai va demanar cap rescat per la pobra núvia i el nuvi es va quedar per sempre més amb la gran pena. Passats els anys, l'atzar feu que un bon dia una pubilla del mas
obrís la caixa de núvia que trobà a la torrassa, trobant-se amb un munt d'ossos envoltats d'un bonic vestit de núvia i les joies del maridatge. Ja veieu, aquesta és la llegenda de la núvia de Can Biel, una bonica però trista llegenda. Esperem que us hagi agradat. I us recordem, aquesta llegenda l'hem tret del recull de llegendes de la Vall d'Anglès, fetes per en Pere Figareda i Cairol, amb il·lustracions d'en Dom Oriol i en Narcís Bosch, editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes a l'any 2002, que segurament molts de vosaltres ho guardeu a casa. Bé, esperem que aquesta llegenda us hagi agradat. I a veure, ens trobarem a la propera. Vinga, fins aviat, cuideu-vos molt, adeu-siau.